Bon dia, amics de YouTube. En aquest vídeo muntaré un elevador de manillar a l'Arnyejo 307 Aventura Rally. Ho faig en aquesta motocicleta, però el procediment serà molt similar a gairebé totes les motocicletes. Jo faig 1,87 m i quan em fico de peu em queda el manillar una mica baix. L'elevador el vaig comprar directament a una plataforma online. Primer de tot us ensenyaré les eines que farem servir. Una carnaca i un got del número 10. Una clau dinamomètrica. Fixador mig de cargols. Una safata magnètica. Vaig obrir la caixa per veure l'elevador i vaig veure que estava tot bé. Els dos elevadors amb els 4 cargols i 4 arandeles. Els cargols ficaré els del pack perquè els originals quedaran curts. Ja vaig desembossar els elevadors i també me'ls vaig deixar preparats. Per als cargols nous del pack necessitaré la punta Allen H6, que ja me la deixaré muntada a la clau dinamomètrica. Primer de tot hem de desmuntar el manillar, per això farem servir la carnaca i el got del número 10. Una cosa molt important quan treballem amb la nostra motocicleta és fer servir eines de qualitat. Per a no fer malvernis, en especial no marcar els cargols. També és molt recomanable anar fent-se cadascú el seu taller, anar comprant el material que es necessita. Aquest vídeo forma part de la llista de reproducció dedicada a la mecànica i manteniment de les nostres motocicletes. Us recomano que quan acabi el vídeo entreu a la descripció, on trobareu aquest enllaç i diferents enllaços d'interès. Una cosa us anava a comentar. No s'oblideu clicar like al vídeo i subscriure-vos al canal. I no oblideu clicar la campaneta per quan publiquem un altre vídeo rebeu una notificació. Ara, amb els cargols ja fluixos, els vam acabar de treure a mà. Els cargols vells els guardarem per si els necessitem en alguna ocasió i la braçadera del manillar l'apartarem sense donar-li cap cop. Jo, a la bossa d'eines que porto quan anem d'excursió, porto uns quants cargols per si de cas. Aquests aniran a la bosseta per si convenen algun dia. Ara, amb el manillar desmuntat, és hora de muntar els elevadors. Nosaltres vam ficar aquests de 30 mm. Ara ja vam començar amb el muntatge del manillar. Primer de tot vam presentar els dos elevadors a la seva posició i vam col·locar una de les abraçaderes del manillar. Ara ja vam començar amb els cargols i vam anar ficant fixador mig, d'un en un, conforme els necessitàvem. Penseu a passar les arandeles abans de ficar el fixador. Ara era hora de presentar tots els cargols, ficant-los amb la mà, sense apretar-los. I després de presentar el segon cargol, ja vam anar a per la següent abraçadera. Ara no ens preocuparem per la inclinació i el centrat del manillar perquè ja ho farem després. Una cosa que no havia dit abans, és recomanable netejar els cargols amb qualsevol líquid desengreixant. Els cargols poden venir bruts de greix de fàbrica. Si no els netegéssim, el fixador podria no fer la seva tasca correctament. I de la mateixa manera vam anar col·locant tots els cargols.
Ara ja ajustarem el manillar a la seva posició, que quedi ben centrat, i acabarem d'apretar mà els 4 cargols, de manera equilibrada, en creu. Penseu que si apretéssim els cargols un per un fins al final, el muntatge quedaria desequilibrat. Vam muntar la punta Allen Axis a la carraca i vam començar a apretar els cargols a poc, en creu, tots per igual. Això ho vam fer per igual 3 o 4 cops, fins que ens vam acostar al parell de força final que aniran els cargols. Vam ajustar la clau dinamomètrica o torquímetre a 18 Nm. Segons el llibre de manteniment d'aquesta motocicleta, 18 més o menys 2 Nm és el parell de força que li hem de donar. Per d'altres motocicletes, consulteu el vostre manual de taller, però el parell de força anirà més o menys per aquí. Amb el torquímetre vam continuar apretant, també per igual, en creu. Fixeu-vos ara en el clac del torquímetre, i això indica que ja està el parell de força, llavors hem de parar. Amb el torquímetre donarem el parell de força final als 4 cargols per igual, en creu. Les abraçaderes van quedar ben equilibrades. Ara només feia falta provar-ho a la pròxima excursió. Esperem que us hagi agradat el vídeo. Cliqueu like i subscriveu-vos al canal. Ens veiem al pròxim vídeo.